En la comunitat valenciana, els belems, com es denominen habitualment les obres de Nadal en les nostres terres, són una de les tradicions més importants i conegudes pels valencians. Episodis tenyits de costumisme sobre la vida dels pastors i els habitants del Belén, on no falten escenes, més o menys còmiques, i on el demoni o dimoni fa de les seues, amb aparicions súbites o encantaments. Recuperar un poc aquesta tradició valenciana, no?, de la interpretació dels belens als carrers, i esperem, bueno, pues que siga de l'agrado del públic i sobretot dels més menuts, no?, que en definitiva són els que nosaltres dirigim les nostres activitats. En tot cas, es tracta d'obres de titelles o d'actors de carn i ossos, musicals o no, de grans dimensions o més modestes, si una cosa queda clara és que els belens no hagueren pogut sobreviure a tants segles d'història teatral i a tants canvis si els seus destinataris principals no s'hagueren identificat amb aquestes obres i no continuarem disfrutant de la ingenuïtat i l'humor que destilen sobretot els pastors i els personatges populars. Participen 5 actors en cada representació. Hi ha 2 equips, per tant són 10 actors que participen, i n'hi ha 25 marionetes entre pastors, àngels, dimonis, la Mare de Déu, Sant Josep i tots els personatges tradicionals d'un Belém. Després de més de 35 anys sense representar-se i coincidint amb el 25 aniversari del Festival de Nadal a l'Escalante, el retaule de Nadal torna a recuperar fins el pròxim 6 de gener este costum nadalenc que, seguint la tradició mediterrània de retaules de Nadal, combinen escenes del naixement i temes de l'actualitat amb molta ironia i humor. Let it snow, let it snow.